Bon vespre. Xerrem avui amb Guim Pros, que va ser candidat al 2007 per la CUP de Sant Cugat del Vallès. En un dia tan assenyalat com avui, 13 de desembre, on 169 pobles del Principat de Catalunya han fet una consulta popular per la independència. Senyor Guim, quina implicació ha tingut la CUP del vostre poble en aquest referèndum? Bé, bona nit. Bé, des del començament, des de la primera reunió que vam estar implicats en crear la plataforma i treballar perquè la consulta s'acabés fent, i això vol dir que han estat aproximadament 2-3 mesos de feina. Des d'immediatament que es va fer la d'Arenys, al cap de 2 dies ja vam fer la primera reunió, i de la CUP hi havia allà bastanta de la gent bastanta de la gent de l'assemblea estava allà a la primera reunió, i des de llavors doncs hem treballat, ja sigui en les diferents subcomissions que hi ha hagut. La vostra assemblea va estar també implicada en el referèndum d'Arenys? No. Segurament sí que em sembla que hi va pujar algú a treballar el mateix dia, a col·laborar i a fer tasques allà d'ajudar, i això, i altra gent que va anar a gaudir una mica del dia aquell. Quina valoració hi fas dels resultats d'avui mateix de Sant Cugat? Molt positiva, molt positiva. L'índex de participació ha vorejat el 26%, un 25,48 em sembla, i la qual cosa vol dir un 15.048 vots. La veritat és que creiem que la valoració que s'ha de fer és molt positiva i segurament demostra el que ja fa temps que es ve constatant, que el camí de l'autonomisme ja fa molt de temps que està exhaurit i que la via de l'Estatut tampoc ens porta enlloc. I el que ha passat avui a Sant Cugat, com a moltes altres ciutats i pobles de Catalunya, doncs posen sobre la taula una cosa que és evident, que el procés independentista ja no es pot parar. Pensa la CUP local presentar-se en les properes eleccions del 2011 a les municipals? I tant. A les últimes ens vam quedar a gairebé 300 vots de poder accedir a l'Ajuntament. A les properes ens presentarem amb moltes ganes d'entrar a l'Ajuntament i amb la seguretat que hi entrarem. Quin és el posicionament de la vostra assemblea envers a la possible presentació de les CUP al Parlament català? Possible ja no és, perquè no serà. A l'última Assemblea Nacional es va decidir que com a CUP no ens presentàvem a l'accés al Parlament. El posicionament de l'Assemblea de Sant Cugat de fet és bastant... Hi ha diferents sensibilitats dins l'Assemblea de Sant Cugat, hi ha diferents opinions. Hi ha gent que pensa que ens hem de presentar, hi ha gent que pensa que no ens hem de presentar. Ho vam debatre, la veritat és que molt obertament, i jo crec, estic parlant a nivell personal, jo crec que majoritàriament vam anar allà pensant que sí que ens havíem de presentar, tal com es va acabar l'Assemblea Nacional aquella i tal com ha anat el procés després. Segurament tots hem fet una mica la reflexió interna de que igual no era el moment tampoc, tal com estem, tot el procés que estem i tot plegat, igual d'aquí un temps estarem més forts i segurament, si no aquestes, les properes. Quina valoració hi fas en l'epicentre de la legislatura de l'actual equip de govern de Sant Cugat? No hi ha equip de govern a Sant Cugat. A Sant Cugat només mana Convergència, que tenen majoria absoluta, i la valoració que em faig és... La veritat és que la que portem fent com a esquerra independentista aquí a Sant Cugat des de fa molt temps, des que estem a la CUP, des que estem a la CUP estàvem abans a una organització juvenil com era Maulets, des dels que treballem en altres sectorials de l'esquerra dins de Sant Cugat, una valoració negativa. Ja fa temps que s'ha creat una ciutat que segurament està molt pensada per un sector concret de la població, per un sector molt específic, i és evident que hi ha bastanta gent que ens sentim com exclosos d'aquest model de ciutat. La nostra feina és intentar fer veure que Sant Cugat es pot construir d'una altra manera i aconseguir que cada cop hi hagi més gent que ho pensi. Moltes gràcies, bon vespre, salut i independència.